Tantes preguntes, no? Ens han quedat segurament pendents de resoldre després de veure Boira. Bé, d'entrada, bona tarda a tots i gràcies per quedar-vos aquesta estona que farem el col·loqui amb la directora d'aquesta Boira, amb la Lourdes Barba i en fi, la companyia, els actors que sortiran a mesura que s'hagin canviat i descansat una mica perquè, Déu-n'hi-do, també la intensitat del text, per ells interpretativament és fort. Bé, no sé si ho sabeu, el text és un text de la Lluïsa Cuniller, que ens té bastant acostumats a despullar, diríem, la intimitat dels seus personatges, que jo crec que és una cosa que fa aquí, ara m'ho diràs tu, Lourdes, que és el que em penses, no? I que es mou molt bé entre les ombres, diríem. Jo tinc la sensació entre un punt de tenebra, sobretot amb l'ambigüitat. I dius, bé, aleshores aquí està bé perquè és aquest teatre i són aquests textos que fan partícip sí o sí l'espectador o el lector, perquè hi has d'intervenir i arribar a alguna conclusió. Com estàs, Lourdes? Ara et tocarà parlar tu i jo confio que vosaltres feu també les vostres preguntes. D'entrada, com et va arribar tu el text, com el descobreixes i com decideixes o decidiu que l'heu de portar a escena? Bé, jo he treballat bastant. No se sent, oi, la Hola, Lourdes? Ara? Sí? Doncs jo he dirigit diverses obres de la Lluïsa Cuniller. Aquesta és la 5a i a part com a actriu he participat en unes quantes més. O sigui que conec la seva obra, el seu univers, amb el que connecto força. Aleshores, Boira jo l'havia llegit feia temps, feia bastant temps, ella la va escriure el 2014-15, just quan feia 25 anys de la caiguda del mur de Berlín. Aleshores, ara, quan en aquesta casa la Carme Portacelli, que és la directora del Nacional, va proposar de fer un text, vam veure que teníem ganes que es fes al Nacional una obra de la Lluïsa Cuniller perquè és, sens dubte, per mi, la millor dramaturga que tenim en el nostre país. I jo recordava aquesta obra que m'havia impactat quan la vaig llegir i la vaig proposar i aquí està. I aquí estem. Aviam, el tema principal, Lourdes, jo al final el que he trobat són uns protagonistes que semblen secundaris en les seves pròpies vides, com una mica despullats, sense saber ben bé el rol que els hi toca, com despullats de la pròpia personalitat, i no sé si això té alguna cosa a veure amb la memòria, perquè estan en una mena de fotografia, com si se'ls hagués promès un futur que no s'ha complert, com si hagués passat el temps de llarg sense que hagin estat ells observats. Fa la sensació d'uns personatges una mica que han renunciat, sobretot el personatge d'ella, de la mare, de la mestressa de la casa. Jo penso que el tema principal de l'obra és el fracàs d'un projecte que es va pensar en un moment donat que es prometia a partir de la caiguda del bloc comunista. Va semblar que hi havia tota una sèrie de països que tindrien un futur esplèndid, un futur meravellós, ple de democràcia i de llibertat. I 25 anys després la realitat va ser una altra molt diferent. Va caure un tipus de societat amb una economia planificada, amb una gent que potser no tenia la llibertat en majúscules que es pensa que tenim els que vivim en el món capitalista, però sí que tenien una seguretat en unes vides en què hi havia molt poca diferència social, en les que pràcticament no hi havia atur i per tant hi havia una certa seguretat.
amb el capitalisme que irrompeix en aquests països d'una forma salvatge i frenètica, en què no hi ha cap normativa que reguli res, tot es venia, tot es privatitzava, tot, absolutament tot, perquè tot havia sigut públic. Aleshores va ser un moment de salvis qui pugui. La gent més ben informada o la gent que tenia unes possibilitats va fer-se riquíssim en molt poc temps i la resta van quedar absolutament desemparats. Això, amb tots aquests 25 anys des que cau el mur de Berlín, que promet tot això, fins que la Lluïsa escriu aquesta obra, realment va repercutir d'una manera molt forta en les vides de les persones. En el present i en la manca de futur. Els personatges de Boira estan immersos en aquest món, cadascú hi transita com pot, i veiem aquí, per exemple, que el matrimoni estan atrapats en aquesta mena de present gairebé inexistent. La dona està presonera del seu propi cos, presonera a la seva pròpia casa, el marit intenta sobreviure com pot, intenta també dibuixar-se com un futur cada cop més petit. Vull dir, era un home que amb el seu camió viatjava per tot el país, després amb el taxi es redueix el seu espai i ara amb un bar encara es reduirà més. O sigui, tothom es va empetitint i l'únic que els queda és anclar-se amb aquest passat que es va oblidant, però que els hi permet pensar quan eren algú, quan eren ells mateixos, en certa manera. El personatge de la viatgera és una dona que potser ha volgut lluitar per un futur, vull dir, ha intentat descobrir coses i això l'ha portat a una mena de carreró sense sortida i que es pregunta si val la pena continuar i per què. I per això pren una decisió. El fill és un nano que ha nascut ja en aquesta situació de depredació, diguem-ne, de salvis qui pugui, i és el que ha vist i intenta a la seva manera sobreviure, però estan sempre en aquesta línia estranya, perillosa i que la seva màxima ànsia és poder continuar jugant al pòquer i guanyar una mica. I el personatge del veí per mi és com la metàfora d'aquesta societat, que estava aquí dalt i ha anat davallant i quan acaba l'obra sabem que al cap de 2 dies serà un homeless, estarà al carrer, no serà ningú, oblidat de tot. Per mi és una metàfora aquesta boira de la boira d'aquesta realitat, d'on ens ha portat, vull dir, aquesta mena de capitalisme allò salvatge en el que ens toca viure. El personatge d'ella, la mare de família, la dona de la família, diu la frase, no sé si la diré literal, el comunisme ens va treure la vida, el capitalisme ens traurà del món. Oi que diu això? No és exactament això. Ens va expulsar. Vides ens expulsarà del món. Sí, va per aquí.
I després una altra que és bastant també corprenedora, que diu preferim tenir, quan arriba la viatgera, preferim tenir hostes d'Occident, d'altres països, que no siguin com nosaltres, que ens facin veure les nostres misèries. I això aquí desperta alguna cosa, la visita tinc la sensació, l'arribada de la viatgera remou tots aquests sentiments que tenen, o què? Jo penso que la viatgera els desperta una mena de fascinació que els permet poder tenir aquesta mena de necessitat d'explicar-li les coses. A cadascú per una raó diferent, a la dona potser perquè es veu emmirallada amb el que ella hagués pogut ser, una persona que es mou, que viatja, que està activa, i aquesta fascinació la porta a fer aquest monòleg i a intentar fer un viatge per aquests records. I en el marit alguna cosa altra li desperta, algun tipus de pulsió, o potser es coneixien d'abans o no, la Lluïsa no ens ho explica, cadascú ha pres la seva decisió, la decisió que ha volgut per poder... Com canvia, no? Ara pensar que potser es coneixien d'abans, algú ho havia pensat? Sí, eh? Molt bé, molt bé. Poden haver moltes... El que fa la Lluïsa és això, que ens deixa moltes portes obertes i no les tanca i deixa que siguem els espectadors que les tanquem. Aviam, tenim els actius, sí. No sé, Laura, així, agafant ja el fil de la viatgera, com t'has agafat tu el personatge, no? Com t'hi has posat en aquest paper? Es coneixien amb el personatge d'Albert? No hi has volgut entrar massa amb aquest detall? En la primera escena ella escolta principalment, no? I en el tema aquest de si es coneixien o no, nosaltres hem jugat a que potser sí van tenir una trobada en un passat molt llunyà i que no acaben de reconèixer en un principi, després els sembla que sí, però tampoc és una cosa que puguem assegurar al 100%, no, Albert? No, vull dir, és una cosa que ho hem jugat així per crear una mica aquesta fascinació mútua, d'ell cap a mi, potser més fascinació, i de mi cap a ell com un amor, com un sentiment d'aquella cosa bonica que has tingut i que perds, perquè com el personatge de la viatgera està com arribant a un final, doncs d'alguna manera és com si vingués, potser conscient o inconscientment, a acomiadar-se d'ell. Això ho ha dit algun espectador. És que potser per això agafa més sentit el moment en què ella, a canvi de la informació, acaba donant l'anell, que al principi diu, no, això té molt valor, la teva història... Això em lliga més amb el fet que digui, no, necessito saber la història del fill d'aquesta persona que potser en un altre moment vaig coincidir. Sí, més hi ha molts moments en què, algunes vegades, tant el veí com la dona de la casa li pregunta si té fills. Ella diu que no, i a mi aquesta pregunta repetida em fa pensar o em suggereix que ella, cap al fill de la casa, cap al Víctor, hi ha alguna cosa, no sé si matern o fill, hi ha alguna cosa, no? El fill que ella no ha tingut, que és el fill d'ell. També algú ha suggerit que potser és un fill que van tenir ells dos. Vull dir, és que clar, és una obra que dona tantes... Acaba exposant la seva llibertat, no? Per salvar-lo amb ell, que és ell el que vol son Khalid. Sí. Tu, Albert, com... És l'altra part, no? Com t'hi has apropat també a la relació amb el personatge de la viatgera? Vam decidir això, que potser havíem tingut 2 o 3 encontres fa 30 anys, jo he envellit fatal, i llavors, com que ella no m'acaba de reconèixer massa, no? I jo ho jugo des del principi, que amb ella la reconec, a la que l'agafo el taxi ja sé qui és, no? És que el collonut de la Lluïsa és que pots obrir moltes portes, i jo crec que el que vol ella és que vosaltres com a espectadors penseu una mica, saps? Perquè, jo què sé, també dèiem, igual en el moment que la recullo a l'aeroport,
com és que ella ve a agafar aquest taxi, llavors que sóc jo que li dic no, vingui a casa meva si no té hotel, que lloguem habitacions, no? És com... Saps què vull dir? Que hi ha com moltes preguntes que et pots anar fent i dius, hòstia, això... El passaport... Sí, jo què sé... Sí, per què no vas a un hotel? Aquesta insistència també que hi hagi una distància. No sé, jo ho he treballat des d'aquí, des del fet de que la reconec d'entrada i, bueno, passa que, clar, estem tan lluny un de l'altre a nivell de tot, com a persones, que, llavors, no sé... Això, quan estàs davant d'algú que has tingut una història fa molt de temps i ara per ara, tampoc no hi ha res, no? Doncs quina és l'escapatòria? Xerrar pels colzes, perquè és que, no sé, saps? Que passi alguna cosa, que passi alguna cosa, i de cop i volta, no sé, hi ha aquell impuls de dir, hòstia, doncs li faig un petó, no sé, és el que necessito en aquest moment, no? No sé. Podria ser fins i tot un motor per ell, pel teu personatge, per dir, doncs faig un pas endavant, perquè així com tu deies ara, Lourdes, que el pas del bar és encara empetitir més la seva vida, però en canvi jo he pensat, mira, aquest encara va endavant, no sé, té una idea i la lluita, no? D'alguna manera és un personatge que, tot i que estigui en aquest món de merda, però sempre té un objectiu per davant, a fer, que no es tanca portes ni claudica del tot, sinó que, doncs vinga, va a un bar, que ja estic fins als nassos del taxi. Sí, que no, això, amb una mica més de futur, tot i que sigui un món molt desesperançador, però si més no, com que té futur, no? Serà bé saber altres lectures que s'hagin fet aquí a la sala del que hem vist. Parlem també amb el Quim, que interpretes el paper del fill. Hola, aquest fill que apareix a casa però que no saluda, no s'arriba a creuar amb els pares, no? I que és jugador de pòquer, que vol calés i que se'n vol sortir d'allà com sigui a Londres, no? És una fugida el que vol. Sí, diguéssim que el fill de tots els personatges que es plantegen en aquesta societat és el que ha comprat més la idea capitalista de tirar endavant a base de diners, de marxar fins i tot d'aquesta decadència d'aquest país que no funciona segons la seva visió i davant d'un sistema també familiar que per ell no funciona, que són dues persones que estan totalment estancades, que no avancen i que fins i tot tenen una casa que no funciona el televisor, l'escala també fa pudor de pixum, tot el que també el veí... I els pocs que hi hagin. I ell en el pòquer i en aquestes dues opcions que li va donar el seu avi, que eren el pòquer o matar porcs senglars, en aquesta va veure la via d'escape, que li diuen. I en funció d'això ell intenta manipular a la viatgera, tot i que hi ha molts moments en què no està clar qui està manipulant aquí. Sí, és veritat que hi ha moments que et perds en aquesta conversa, no? I després hi ha el personatge del Jordi, que a mi em crida molt l'atenció la història salvatge que segurament la Lluïsa la va treure d'alguna circumstància real, de dir, bé, en aquell món hi havia unes promeses, hi havia unes persones que eren importants, amb la caiguda del mur de Berlín canvia absolutament el paradigma i molt probablement hi va haver moltes persones que van caure i van quedar completament en l'anonimat. Aquesta història salvatge, de dir, no, jo vaig estar formant-me per ser la primera persona que pugés allà dalt i després he caigut absolutament en l'oblit. I diu alguna cosa tan bèstia com no hi ha evidències, no vam parar fins que no va quedar cap evidència, no hi ha rastre, no hi ha record i no hi ha, insisteixo, Lourdes, amb la idea de la memòria. Si no tens res al darrere, cap record, cap memòria, què som? Què som? Cap on anem? L'essència es perd una mica i em fa la sensació que està perdut també per això, o què? Que no funciona, perdó. Sí, és una... Gràcies. És una... Diguéssim, és el personatge que és la desferra del comunisme. Són les deixalles, el que
es deixa enrere, el que s'obre, el que molesta. I també és com això que deies, d'esborrar. Vull dir, esborrar és la boira aquesta que no vol que quedi res o que hi hagi, vull dir, esborrar el rastre d'aquestes circumstàncies, o sigui, d'aquest moment, sobretot del comunisme, com a concepte, diguéssim, històric o concepte de manera de viure. Com aquest personatge és un personatge que això és una deixalla, fa 20 anys o 25 estava a punt de fer una història, o sigui, de marcar una època i acaba absolutament oblidat per tothom, inclús pel seu govern, perquè és un personatge que a més a mi una de les claus que em va ajudar és quan la Lourdes em va dir jo crec que és un personatge que està trencat, que li falten peces. I aleshores des d'aquí jo crec que vaig poder treballar, perquè realment tens moltes opcions, pot ser veritat, és un tio que veu colònia, vull dir, saps? Arribar... I, per tant, està molt acabat, o ha anat molt avall a la davallada. Però és un personatge que diguéssim, que ha acabat... Vull dir que el que explica podria ser veritat o no. Jo he pres l'opció que en realitat tot és veritat. O sigui, ell era un astronauta, ell era un espia també, perquè en aquella època, tu quan estaves fotut en aquell món, ell venia d'un altre país, però de l'entorn de la CCCP, de la Unió Soviètica, i per tant podia aportar informació del seu lloc. Per tant, jo estic segur que en algun moment va haver de pagar un peatge per estar allà, i aquest peatge probablement era fer una mena d'espionatge, i és el que ell, quan un cop el deixen fora de joc, intenta refer-se aquí, però el govern d'aquí, tot i que ja no era comunista, tampoc li fot puto cas. Vull dir que realment els tentacles del poder i el canvi radical de situació social, política i econòmica va ser tan fort que realment va ser com una mena de ventilador que va expulsar tot allò que no convenia al nou ordre. Em sembla que és un text, Lourdes, no sé si comparteixes, vols comentar sobre això? No. Plens de metàfores, no? Hi ha la mare que no recorda els somnis, no? I s'esveres, tu no recordes somnis, ja no projectes, no hi ha futur, no hi ha res, no saps qui ets, res no funciona, ni la tele ni alguna altra cosa que no funciona, no? El calefactor de l'habitació, l'ascensor, no hi ha res que funcioni, és una catàstrofe constant. La boira és la principal metàfora. Com hi ha jugat, per exemple, amb la cosa dels electrodomèstics que no funcionen, que és una cosa que és, no sé si algú d'aquí, per exemple, ha viatjat a Cuba en els últims anys, és igual, o dècades, res no funciona, els hi passa, no? S'han quedat en aquella imatge, en aquella època pre-mur de Berlín, en aquell esperit encara comunista, i res no funciona. Però l'obra està parlant de 25 anys després, en ple capitalisme. Clar. Està parlant del comunisme, està parlant del capitalisme. Totalment, però és com allà hi ha algunes persones que el capitalisme no els ha donat cap opció i que s'han quedat allà i tot s'ha espatllat, no? En aquest sentit ho dic. Bueno, jo penso que és quan res no funciona com a metàfora d'una societat que no té perspectives. Vull dir que allò que es va prometre, per mi és el més impactant d'aquesta obra, allò que es va prometre que era això, no? Llumetes de neon, felicitat, llibertat, democràcia. I a mi les preguntes que jo em faig és
quina llibertat, quina democràcia en aquest sistema d'aquest capitalisme tan terrible. O sigui, es deia, en el comunisme no hi ha llibertat, no hi ha democràcia, però el terrible és que 25 anys després, quan figura que aquelles promeses havien d'arribar a algun lloc, no han arribat enlloc, però és que el pitjor encara, o el que a mi més em preocupa, és que amb el moment que estem vivint, que sabem que no són els millors moments de les últimes dècades, aquesta mena de deformació de les paraules, fins i tot, deformació de la paraula llibertat, deformació de la paraula democràcia. O sigui, llibertat, ara s'estan apoderant, vull dir, la gent que el que feia era treure la llibertat. Democràcia, s'està parlant que en nom de la democràcia es fa tot quan la base de la democràcia per mi està en un moment delicat. Vull dir que per mi lo difícil és veure aquest present i quin futur tenim. I en Boira, la Lluïsa parla, perquè la va escriure en aquell moment, 25 anys després, i en aquell espai geogràfic. Però jo penso, traslladat avui i ampliant l'espai geogràfic, que ens pot fer reflexionar a tots plegats, de com això repercuteix en la vida de les persones. Perquè, de fet, una cosa molt sàvia que fa la Lluïsa per mi, ella no fa teatre polític, però parla de política. Però ho fa a través de les vides de les persones, a través d'aquesta cosa quotidiana i, bueno... De la intimitat, no?, de les personatges. Sí, de les repercussions que tenen les grans coses en aquella petita vida. I, bueno... Animeu-vos, va, aviam, tesis alternatives a les que s'han exposat aquí. Què n'heu pensat? Com us ha passat pel cos i pel cap l'obra? Algú que s'animi? Sigueu tímids. Aquí davant. No tenim micròfon. Sí, ara pujarem. La finalitat no pot ser l'amor, perquè ells, per el que ha dit la família, s'havia estimat el germà i l'ha agafat com segona opció. Molt bé, aviam, si ho pots tornar a repartir amb el micròfon. No, que jo veig que dintre del matrimoni potser es podria salvar l'amor. Veig una estimació, però potser no aquella sensació d'amor, perquè ella diu en un moment que el seu germà havia sigut el primer nòvio i la va escollir amb ell, i potser aquesta sensació, al moment final, que ella mira la foto del germà, que potser aquesta manera de salvar-se també pot venir per l'amor, no? No sé, potser jo som molt romàntica. Però està bé, és una bona cosa. Vull dir, perquè en un moment de poca esperança, l'esperança està amb les persones i amb l'amor. Amb l'amor que és com un motor que pot moure coses. I en aquesta obra, d'alguna forma, hi ha tendresa, també. Malgrat aquesta mena de fredor, aquesta mena de retenció d'emocions i de tot, jo penso que hi ha unes pulsions allà que es veu actes d'amor i de generositat. Jo les endevino amb tots els personatges i en diferents moments. Molt bé. Aviam, aquí una mà demanada aquí i una altra allà al darrere, allà dalt. Comencem per aquí. Qui vaig? A la tercera, sisplau. Potser per aquí davant i arribarem. Jo només volia dir que jo m'he quedat amb les impressions. Primer,
un escenari tot en runes. O sigui, a mi m'han fet la sensació, tots els personatges, que eren com runes de la seva vida, no? I després el que m'ha impactat més és aquesta ambigüitat d'aquests personatges, de capes que no saps perquè ella, per exemple, quan arribes passa tota l'estona callada, sentint el que li diuen i penses, bueno, hi ha un misteri que hi haurà aquí, et fa donar-li voltes i després no té cap problema en anar dient veritats o mentides, o sigui, després és totalment extrovertida, no? La mare primer li diu que li torni els diners, no? I en canvi quan entra, o sigui, clar, és tot això que et porta, no? Et porta a veure aquestes runes, que els sentiments estan molt a dintre, no hi ha emoció, com ho viuen, no? Sí que hi ha emoció però no ho transmeten, no? I, bueno, m'ha impactat molt això i no sé, ara perquè dieu una mica com l'heu treballat, però jo m'estava imaginant com treballes això, saps? Bueno, més o menys. Gràcies, passem el micròfon cap endarrere. Mentrestant, no sé, aixequeu la mà, qui era? Sí, micròfon, té, Albert. Que a vegades dius, és que no hi ha emoció, clar que n'hi ha d'emoció. Sí, però també hem de pensar que nosaltres som mediterranis. Saps? No, em vinc a referir a això, i que tot i així, que a vegades en situacions així, tampoc no som tan expressius, saps? Ah, sí, clar. Sí. Sí, bueno, clar, és que en una societat així costa molt tirar endavant. Sí. Molt interessant. Aviam, allà dalt. Bones. Hola. A mi m'ha sorprès una mica que heu transformat, el que deia, una mica tota la societat actual, perquè hi ha la mentida, que sembla que ningú ha fet esmena, però hi ha força mentida en tots els personatges. En la vida actual i treballem molt amb la mentida i he sentit reflexada molt la societat actual. I després que no hi ha cap personatge que representi cap esmena de futur, amb res. Inclosa la viatgera, que se suposa que es mou més per un intent d'una societat una mica diferent, no? Aquí, aviam, Lourdes. L'esperança, o sigui, en aquesta peça, que penso que ens deixa l'autora, és la incògnita. O sigui, ella, la viatgera, pensant, o sigui, es pregunta, val la pena continuar fugint? Per què? Per salvar què? Aleshores, posa la seva vida, diguem-ne, a les mans d'aquest noi, que és un noi que està en una situació límit i que és un noi que diu que ha matat per salvar la vida, diguem-ne, no? Aleshores, la incògnita que deixa la Lluïsa és de dir, ho farà o no ho farà? I aquí és on radica la finestreta o la llumeta d'aquesta esperança. Si no ho fa, és que val la pena continuar perquè l'ètica encara existeix. Si ho fa, no. I aleshores és pensar que sempre en algú hi ha un sentit moral i ètic que
que fa que la vida valgui la pena tirar endavant i lluitar, i etcètera, etcètera, etcètera. A més, és un personatge que està, ara pobre té tos, el Quim, però que està enfadat. És el personatge que menys es resigna, diríem, no? Perquè està enfadat i ell busca una solució. Però és veritat que si pensem que acaba trucant a la policia, etc., perds les esperances, no? És a una mena de... Bé, bueno, sí. A uns matons. Qui és? Teòricament escriu... Bueno, sí. És com una periodista d'investigació que escriu Sí. sobre unes qüestions i amb la corrupció que hi ha està implicat tot. Sí. Bueno, o com el Pasolini, que molts diuen que després d'escriure Petróleo el van matar i no se sap masses coses. Vull dir que això també passa per aquí. La màfia... Sí, que si la delata, en tot cas, no, s'es perd aquesta esperança, no?, que deies, el bri d'ètica. Que això, no?, que posa la vida a mans d'aquest xicot, Que sí, que... Bueno, no ho sabem. En tot cas no ho sabem, però sí que és cert que crec que ella se la juga molt presentant-li presentant-li l'opció a un dels personatges que a priori està més enfadat amb el sistema, però que a la vegada és una persona que està lluitant per seguir endavant i està lluitant també per canviar el paradigma o canviar el seu model de creença i quins són els seus valors. Vull dir que és un tio que, tot i que no vol ajudar aquest home, l'acaba ajudant. Hi ha un punt de... el deixa entrar a casa seva i el vol fer fora, però l'està ajudant i li està posant gel. Per tant, veus un tio que està en reconstrucció, està en runes, com deies abans, però a la vegada també està en reconstrucció d'un sistema de valors que no ha tingut, perquè ha nascut en una societat on els valors estaven totalment desfets. I jo crec que aquí és on ella juga a veure fins on arribarà ell i per tant, on es troba el futur de tota aquesta societat i el seu. És un final quàntic. Ara va, doncs això, que és un final quàntic, no? Com a l'Oris Rodinger, fins que no obres la caixa no saps si està viu o està mort el gat. Doncs així ens és. Sí. Molt bé. Algú més vol intervenir? Sí, aquí. Xera és potser la que m'ha xocat més des del primer moment. Una fredor increïble i suposo que està fet expressament per l'autora, per la Lluïsa, però dona la impressió com si ho fessis expressament malament. M'intento explicar. Ho he assumit d'una altra... És que el teu personatge m'ha donat moltes voltes, al final. Que el teu personatge m'ha donat moltes voltes i aquesta fredor expressa d'inexpressivitat, al final, he fet una cosa d'aquelles de comparar amb els personatges de Kaurismäki. He sentit com si... Perquè realment és que no parles, no sents... Sembla com si estiguessis en allà com un poble més. Això és la primera cosa, però després l'altra és que precisament en tu és on s'estan explicant tots la seva vida, que això és una altra, que entre ells no es coneixen. El pare no coneix com és la mare, al revés, el fill tampoc, els pares tampoc coneixen la forma del fill. I tot això m'ha costat d'entrar a l'obra. Jo la continuant, però és una cosa que m'ha xocat molt des del principi. Sí, a veure, és una dona que el text està escrit que parla molt poc i segurament aquest parlar poc dona peu a que els altres puguin expressar-se. És com una mena de mirall o de paret o de superfície neutra on ells poden evocar les coses que en la seva quotidianitat no poden fer. No puc dir més que això en aquesta fredor, jo crec que de la que tu parles, però no sé, és com està escrit i com ho hem intentat fer, però... Que t'ha xocat una persona que li parlen i que no contesta o que no intervé, no?
o que no li van parlant i ella no diu, ah, sí, doncs mira, jo també vaig tenir un tal... No, ella no ho fa. Sí, sí, sí. No. Molt bé, aquí una altra mà, oi? Hola. Hola. Jo he vist 2 cops aquest espectacle, no pas avui, vaig veure una prèvia, després vaig veure el dia de l'estrena. És un dels espectacles que més m'ha emocionat darrerament. I no cal donar-li gaires voltes. Aquí s'explica una història que és gairebé una fotografia o una gravació d'un moment de vida. I evidentment que és un teatre polític, per més que l'autora digui que no fa teatre polític, perquè tot el teatre és polític. En realitat, tot és política. El pensament, les bromes, els acudits, tot és política. I aquí el que hi ha és un retrat molt clar d'una societat que han atacat un sistema en aquell moment, que era un sistema que, com molt bé ha explicat la directora, la Lourdes, tenia una certa seguretat, la gent tenia unes normes establertes, que quan apareix el capitalisme, aquesta Europa que sembla que vol acollir els països germans i després el que fa és imposar-los arancels, imposar-los forma de vida, imposar-los la seva pròpia economia, el mateix que han fet la Unió Europea amb els països que ja estaven integrats. Tu desmantelles la teva indústria perquè la indústria d'Alemanya pugui tirar endavant. Tu fas això perquè hi ha hagut una sèrie d'imposicions que no ho pateix ningú més que la població. O sigui, aquesta política portada només als alts nivells, aquestes negociacions que són un frau per als propis països, per la gent que vota els seus polítics i després els seus polítics arriben a uns acords que els perjudiquen. És aquesta la situació en què estem vivint ara. I aquesta obra és una denúncia d'això. Només vull afegir-hi que una de les persones que va veure aquest espectacle és un amic nostre, que és polonès, que ha viscut la realitat del teló d'acer. És un home, viu a Catalunya des de fa molts anys, és català, parla català i és independentista. O sigui, té tots els mèrits de poder estar en aquest país. Però a banda d'això, ell es va emocionar perquè va veure reflectida tota la seva vida, la vida que ell no gaudia a l'època del comunisme, ell no era comunista i no ho volia ser i no ho és, i després com es troben aquests països ara mateix. Ell ha visitat els seus parents allà més d'una vegada i, evidentment, el desmantellament d'aquella societat, una societat que, dintre de tot, tenia un món polític en el que hi havia escola gratuïta, havia sanitat pública, escola pública i tenia un cert sistema. Però, de totes maneres, amb el món que ens ve ara, que estem preveient, també és la nostra fotografia. Jo penso que hem de... O sigui, el teatre està... Per més que, justament per la puresa d'aquesta obra, que no té cap intenció política a priori, però que emmarca molt bé quina és la societat que queda afectada per decisions que estan per damunt de la seva ciutadania, per més que votem i que tot plegat, és un avís per embarcacions petites. És una història que quan la gent ens adonem que ens poden estar estafant directament, que ens ve un món que no ens agrada el Trump, ens agrada l'Elon Musk, però en canvi el tenim a sobre i en canvi no reacciona. Jo la trobo emocionant per la història que explica, pel treball de tot l'equip, dels actors, dels escenògrafs, de tothom, però a banda perquè més enllà d'una simple funció teatral té una funció política important. No, amb això que deies, Manel, doncs que és cert, vull dir, nosaltres potser deies que era una fotografia, dic, bueno, és una fotografia en un altre moment, però, bueno, per exemple, veiem la sanitat pública, no?
Nosaltres hem vist com la davallada que ha fotut la sanitat pública, i no és culpa de la gent que treballa a la sanitat pública. I sabem qui dona les culpes als que venen de fora, i sabem qui dona les culpes i qui es dedica a desmantellar la sanitat pública per passar-la al sistema privat, i nosaltres, que no tenim, o la gent que no té la capacitat de pagar-se un mega seguro de vida, hem de patir les conseqüències. I això és un petit exemple del que han viscut aquesta gent amb un desmantellament de tot el sistema. Nosaltres ho estem visquent com a contagotes, però ho vivim cada dia. I és això, està parlant d'aquest tipus de cosa insidiosa, d'aquest capitalisme insidiós que es va colant i va com descargolant tots els d'allò perquè això ja està desmuntat, ara aquest trosset. I això, doncs sí, és aquest tipus de vida. Lourdes, no sé si vols recollir-ho. Tenim alguna altra mà demanada aquí davant? Hola, gràcies. Primer us volia felicitar pel risc de triar una obra que no és fàcil, que m'encanta venir al Nacional i veure teatre ben fet, arriscat i tan ben interpretat i amb una escenografia tan fantàstica. Felicitats a tots. I després jo torno a l'obra. Volia comentar dues coses. D'una banda, el personatge de la viatgera, que és com una observadora per mi, que ara tens aquest moment tan difícil de no parlar i estar en escena, que això deu ser molt difícil de treballar, ser-hi sense parlar, i que sembla que tingui com les claus, moltes claus del que potser fan els altres personatges, que potser és com si sabés coses, o almenys a mi em dona aquesta sensació, i també potser veu possibilitats que no estan emergint en la situació o en els personatges, que podrien marxar, que podrien fer coses boniques i que estan aquí com atrapats. I penso que també és una mica l'autora, és com una mirada de l'autora, l'observadora, com també ho pot ser la fotografia, la fotògrafa, i estan jugant una mica entre aquest realisme hiperrealista amb el personatge del veí i en canvi metafòric, totalment metafòric i poètic, que permet totes aquestes claus. Això és molt bonic. I l'altra cosa que volia comentar, que també ha dit la Lourdes i la senyora d'aquí, és aquesta mena de pulsió subterrània d'una possibilitat de fraternitat, de llibertat real, que es reconeixen de vegades els personatges en un moment determinat. Per mi el petó és això. És com si fóssim germans. Hi ha aquesta possibilitat de canviar, que la tens aquí, però que aquesta realitat tan dura, aquests nens que juguen al carrer i no van a casa, no ho permet, però que ho pots tenir aquí davant. Per tant, és una obra que interpel·la, crec, i que fa pensar, i és molt bonic veure que bé que li ha passat el temps en aquesta obra. I per tant, torno a l'inici, felicitats per la tria. Moltes gràcies. Sí, em penso que podem deixar-ho aquí. Aquestes paraules precioses que ens acaba de dir aquest senyor. L'enhorabona, Lourdes i equip. Gràcies. Sí. Doncs agrair-vos moltíssim que hagueu vingut a veure l'obra i sobretot el vostre interès per quedar-vos al debat i poder compartir més coses amb vosaltres. Moltíssimes gràcies.